Són les 7 de la tarda. Es començaran ells presentant-me, així que moltes gràcies. Bona vesprada, gràcies a tots i totes per vindre. Som Clara Silvestre i Júlia Masseguer, estudiants quasi graduades d'Humanitats i Història i Patrimoni de la Universitat Jaume I, i durant aquest curs hem estat realitzant les pràctiques de la carrera en el grup per la recerca de la memòria històrica, una de les entitats organitzadores d'aquesta conferència, junt amb la Càtedra d'Història i Memòria Democràtica de la UPI, que està dirigida per Vicent Sant. També volem donar les gràcies a Narcís Tena per la seva participació i la seva conferència, i també, sobretot, donar-li gràcies a l'Unió de la Recerca per donar-nos l'oportunitat de participar en aquesta conferència titulada Afusellades, les silenciades al tren d'Alba en la província de Castelló. Moltes gràcies, Clara. El tema de la conferència d'avui és un clar exemple de la importància que cal donar a l'estudi de la repressió i de l'etapa franquista amb perspectiva de gènere. Se sol valorar la repressió i les morts, se solen quantificar, valorar numèricament el dolor i les injustícies causades, i cert és que quantitativament van haver-hi més homes afusellats a la província de Castelló, però no és cap justificació per no parlar de la violència que sofriren les dones. Aquesta violència es podria definir com a traumàtica. Les dones patiren una repressió i una violència física, psicològica, a nivell familiar, i és necessari que siguem conscients de tots els anys que han estat silenciades i en tots aquests temes, i per tant s'ha de parlar de la situació de la maternitat a les presons, de les violacions, de les violències dins de l'àmbit privat, que moltes vegades no se li dona la importància com el que ocorre a l'àmbit públic i social, que és del que van estar completament aïllades i excloses les dones durant aquesta etapa. Clara i jo, com ja he dit, vam participar en les pràctiques en el grup de la memòria històrica i vam participar en la revisió i en l'anàlisi dels sumaríssims de totes les víctimes i represaliats de la repressió franquista, i també en la revisió de moltes fonts orals, moltes entrevistes més recents que ha fet el grup. Per tant, vam conèixer i vam escoltar moltes veus. Les dues van concloure que les situacions dels homes i les dones eren molt diferents i que les dones parlaven més de la violència en l'àmbit privat, de la vida social, de la vida quotidiana, i també de les conseqüències que comportava anar en contra del franquisme i del feixisme, i a més ser una dona, que en aquest moment es va reduir a ser mares i esposes i a ser un individu completament dependent, silenciat i controlat. Personalment, durant les pràctiques, la meva família i jo vam conèixer més informació sobre avantpassats, en particular sobre una dona amb una vida molt interessant i molt dura, Gloria Corbatón, que fou membre del comitè antifeixista de Vilafranca i fou una dona que va participar molt activament en la vida social, política i cultural del poble, i en el seu sumaríssim, en l'anàlisi i en la lectura d'aquests, es veu clarament les seves reivindicacions, el seu compromís a nivell polític i social. Per tant, des de la memòria i la reivindicació tant familiar com social com local, cal donar veu a totes aquestes silenciades i destacar la importància que té la perspectiva de gènere dins d'aquests estudis. I això és tot. Ara li cedisco la paraula a la meva companya Clara per a que expliqui un poc la biografia de Narcís Tena. Bé, Narcís Tena Sales va néixer en Sant Jordi en 1999 i està graduat en Història per la Universitat de València l'any 2021 i també amb el màster interuniversitari en Història Contemporània el 2022 de la mateixa universitat. És director del Consell de Redacció del Centre d'Estudis del Maestrat i actualment està realitzant la tesi doctoral sobre la violència franquista contra les dones de la província de Castelló en l'època de postguerra. S'ha format en diversos cursos i congressos sobre la Segona República, la Guerra Civil i el franquisme. Ha participat també en diversos audiovisuals parlant sobre violència revolucionària i franquista.
Un d'ells va ser un documental sobre els espais de repressió franquista en perspectiva de gènere i sobre la presó de la Mercè de Ljubljana i el cementeri Sant Josep de Castelló, i la va realitzar amb la col·laboració de la Televisió Autonòmica Valenciana d'Apunt. Ha participat en diversos seminaris al territori i també al llarg de l'Estat que versen sobre la història local. A més, en la 7ª jornada intercomarcal d'estudis sobre la Guerra Civil, celebrada a Morella, va presentar un treball junt a l'expert en repressió franquista i memòria, Juan Luis Porcar, sobre la repressió franquista contra les dones d'esports. Està conscienciat amb l'estudi de la història local, la seva difusió i valorització sobre el patrimoni i història de la vila de Sant Jordi durant el segle XXI. La seva primera publicació d'investigació històrica, Los silenciados de la memoria en Sant Jordi, va ser premiada obtenint, a més, la menció d'especial d'investigador Nobel. Durant el curs 2020 i 2021 fou beneficiari d'una beca de col·laboració en investigació universitària dintre del Departament d'Història Moderna i Contemporània de la Universitat de València. Ha presentat ponències, treballs en diverses jornades i revistes i per a finals d'anys també publicarà alguns articles, com per exemple el titulat La repressió franquista contra les dones dels ports, violència, control i sotmetiment, que ho farà de la mà de l'historiador Juan Luis Porcar. També és coautor d'algun monogràfic titulat Els indians de Sant Jordi, diàspora local per terres sud-americanes. També ha col·laborat molt amb les exhumacions del cementeri de Castelló buscant els familiars de les víctimes. El seu àmbit d'estudi és la història social, la història de gènere, la història oral, la història local i la microhistòria. Tot centrat en el període entès com la disciplina de la història contemporània, però concretament l'espanyola, i centralitzat sobretot en la Segona República, la Guerra Civil i el franquisme en el nostre entorn pròxim. Tot això ho fa amb la fi de complir els objectius morals que té com a historiador i ciutadà demòcrata, difonent la veritat, clamant justícia i lluitant per la reparació de les víctimes de la repressió franquista i la seva inserció en la memòria col·lectiva. Ara anem a passar a donar-li veu a l'autor i després, al final de la conferència, obrirem un torn de debat per a tothom. Moltíssimes gràcies per la magnífica presentació que m'heu fet, inclús més del que jo m'esperava i tot, però moltíssimes gràcies. I primer que res, el meu agraïment és per al públic assistent, per als interessats en el tema i sobretot per als dos organitzadors, el grup de la recerca de memòria històrica de Castelló i la càtedra d'Història i Memòria Democràtica de la UGI. Sobretot a dues persones fonamentals que m'han ajudat molt i han promocionat aquest acte i van ser ells qui me van animar en la qüestió. Primer, Juan Luis Porcar, el qual fa 5 o 6 anys que ens vam conèixer i en aquests 5 o 6 anys hem hagut un contacte constant, una col·laboració i he trobat un molt bon company de feina i inclús un amic. I després el que és un dels meus directors de tesi doctoral, Vicent Sans, moltes gràcies pel teu suport, la teva ajuda sempre i els teus consells en tots els treballs i investigacions en les quals m'involucro. Després l'agraïment és molt especial als descendents, sobretot de Vicenta Rosa, d'Elisa Ull i de Dolores Nebot, que són les 3 víctimes de la repressió franquista per justícia militar afusellades a la província de Castelló. Sé que entre el públic hi ha descendents directes d'una de les afusellades i, per tant, els dono les gràcies per la col·laboració i tot el que m'han ajudat en aquesta part tan tràgica de la seva memòria familiar que a vegades costa tant de traure a la llum. I, gràcies al públic assistent perquè vull fer una puntualització. Veient les coses que estan passant, com per exemple ara fa poc ha passat al Parlament Balear, atacs que se fan directament a la memòria de les víctimes, crec que aquests actes encara, ara més que mai, s'han de promocionar i s'han de continuar fent, sobretot per no oblidar a aquelles persones que afusellant-les es van perpetuar en la memòria. Bé, els vaig a parlar de la màxima expressió de la repressió franquista, que és l'execució i la mort. És la màxima expressió
l'últim esglaó de la repressió, no? Però centrada en el col·lectiu femení de la província, concretament estudiant els 3 casos que ja porto molts anys treballant-los i recopilant dates, que són els casos de Vicenta Rosa Ferrer Soriano, afusellada el 4 de juny de 1938 al cementeri de Benicarló en 46 anys, jornalera marinera, era una família molt pobra de Benicarló de principis de segle, Elisa Ullmarí, natural d'Alzira, però veïna de Borriana, jove de 26 anys, afusellada al cementeri de Castelló, soltera, però tenia un fill menut, després en parlarem, i Dolores de Bonmorte, natural de l'Alcora, viuda al moment en què la fusellen, mare de 4 fills i que també procedia d'una de les cases més humils de l'Alcora d'aquell temps. Per tant, centrant-nos en este tema, he elaborat un estudi de vida i enfocat des d'una perspectiva social, intentant fer una radiografia genèrica de les biografies de les 3 famílies, i orientant la conferència des d'una perspectiva processal, és a dir, separant la conferència, analitzant el procés sumaríssim des del primer moment fins als últims. Començant ja en la temàtica, per contextualitzar breument, hem de tindre en compte la Segona República, com una proclamació d'un govern democràtic elegit pel poble va ser un moment d'alegria i un moment d'entusiasme, sobretot per a les classes treballadores, les classes obreres, que van veure com en la proclamació d'aquest govern se podien tindre moltes millores. Hi ha que tindre en compte que la proclamació de la Segona República des del primer moment ja va ser obstaculitzada per les classes propietàries, classes terratinents, els poders fàctics que tradicionalment han governat Espanya. Per tant, això és molt important. En els casos que hem comprovat, sobretot les poblacions d'on provenen els casos de les 3 dones estudiades, l'enfrontament o el xoc entre el que serien les classes propietàries i les classes obreres era molt fort en els casos de Borriana, en els casos de l'Alcora i els casos de Benicarló. La Segona República va tindre en els seus objectius fonamentals el que seria la millora social, laboral, econòmica, vital, la millora en general de la persona entesa com a ciutadà d'un país democràtic, i en el cas de les dones el que seria introduïdes dins de la societat política, la societat pública, és a dir, treure's d'aquest espai domèstic en el qual havia estat recollides durant tota la història d'Espanya fins al primer moment que serà la República, quan començaran a evolucionar aquestes millores en perspectiva de gènere. La República farà política de gènere en aquell temps. Sí que és veritat que durant la República, degut als enfrontaments i les obstaculitzacions provocades pels sectors conservadors i els sectors dretans, hi haurà una radicalització d'una part de l'esquerra, sectors anarquistes, sectors d'acció directa, que això provocarà importants lluites obreres en els contextos en els quals parlarem. Però això no vol dir que la República siguera un caos ni una revolució constant, com s'està venent moltes persones que fan discursos propagandístics, sinó tot el contrari. La República va lluitar constantment per millorar contra una èlit intransigent que demanava, que s'enfrontava als drets dels treballadors i que buscava la igualtat i la democratització en totes les relacions socials, econòmiques i laborals de l'Espanya dels anys 30. La República va fer tot el que va poder fer una millora general. Hi ha que tindre en compte que el cop d'estat del juliol del 36 va ser una reacció que ja l'any 32 ja es va intentar, vull dir que des del primer moment que es proclama la República, les classes reaccionàries i les classes de la dreta tradicional no suportaven que aquelles persones que mai els havien pogut fer front ara els contesteren reclamant drets bàsics i drets en tots els sentits. Per tant, aquí he posat uns exemples, són alguns exemples de manifestacions o de vagues que van haver a diversos pobles de la comarca. La majoria són del Baix Maestrat, de la meva comarca, de Vinaròs, de Sant Jordi, de la Jana i Sant Mateu, perquè som d'allí. Però, per exemple, hi ha el cas de Borriana, que és la vaga de zones de la Taronja, del 33, que va ser una vaga molt important, en la qual Elisa Ull diu que ella participa d'una forma suposadament activa.
encara que ella després, com veurem, ho negarà tot. No? El 17-19 de juliol sabem el que succeeix, el cop d'estat per les tropes per part de l'exèrcit espanyol, apoyat per una part de la societat civil i part de grups polítics de la dreta i reaccionaris espanyols. I a partir d'ahir, en el cas de la província de Castelló, el que succeeix és que fracassa s'atura el cop d'estat i se forma una important xarxa de comitès, de consells, que són les milícies, els obrers, són els que aturen el cop d'estat i són els que es poden governar en aquell moment, en tots els pobles, en totes les ciutats. La província de Castelló tindrà una important presència, sobretot les 3 localitats que estudiem, tindran una important presència del que seria la CNT, la FAI, l'anarquisme revolucionari, sobretot Benicarló i l'Alcora seran centres comarcals que seran els que distribuiran, els que organitzaran el que seria els comitès de les zones. Les dones van tenir una important presència, una important politització durant la República i després durant la Guerra, trobant-se moltes dones com a regidores d'ajuntaments en principis del 36, inclús algunes dones abans, com per exemple a Xilxes, trobem una alcaldessa, Francisca de Solbes, que era alcaldessa l'any 32, de Xilxes, que després és depurada perquè era mestra. Però, bueno, tot això que estic dient, hi ha que dir que la majoria, ja dic, eren sobretot en aquestes 3 localitats, eren de la CNT, de la FAI, de les faccions més revolucionàries de l'anarquisme. S'inicia un procés d'implantació del comunisme llibertari en aquelles localitats en les quals se formen comitès. Inclús dins dels mateixos comitès hi haurà enfrontaments entre les faccions reformistes republicanes i les faccions més revolucionàries en imposar el comunisme llibertari, però s'hi col·locarà el que seria la productivitat de terres, de cases, de propietats, de fàbriques, i també es produirà una violència de xoc incontrolada, mai impulsada des de l'estat republicà, sinó una violència revolucionària incontrolada contra totes aquelles persones que eren sospitoses de donar suport al cop d'estat. En això entraven classes tradicionals, polítics carlistes, dretans, conservadors, també entrarà la Iglesia, perquè la Iglesia era sempre ha donat suport a les classes dretanes, a les classes més reaccionàries tradicionalment, que no tots, però tradicionalment, i això provocarà en aquestes 3 poblacions una gran quantitat de morts. En el cas de Benicarló, 48 morts, en el cas de l'Alcora, 27, i en el cas de Borriana, 143. Això serà molt important a tindre en compte, perquè després de la repressió franquista, els que havien sigut botxins, després seran víctimes, no? Però no, és a dir, no generalitzant, perquè la repressió franquista, ja que diferenciar-la, estava impulsada des de l'Estat, era una administració més, era un organisme més d'aniquilació de la població. He posat el 15 d'abril del 38 perquè és una data clau, és el moment en què es partitza el front del territori republicà en 2, Catalunya queda separada del País Valencià i entren concretament pel nord de la província, que és la zona, baixant pels Pols, ha estat trencada per Benicarló, Vinaròs i ja la part de Catalunya entren per Alcanar. I a partir d'ahir és quan s'iniciarà també el primer procés repressiu, que és contra Vicent Rosa Ferreres de Benicarló, la Ferrera. Les víctimes mortals. Les víctimes mortals de la repressió franquista, víctimes mortals femenines, tinc comptabilitzades 34 dones. És a dir, entre aquelles que qualitativament el nombre és molt inferior, és pràcticament minúscul. Però és que qualitativament, com hem comentat antes, la repressió va ser especialment dura contra les dones. Hi ha que tindre en compte que la majoria de dones víctimes de la repressió, també en estudis a nivell estatal, van ser víctimes extrajudicials. És a dir, antes d'iniciar-se el procés i la institucionalització de la violència. En la nostra província, sobretot a la part de la comarca dels Pols, al Maestrat, la notícia arriba de les tropes franquistes, sobretot legionaris i moros, tots envoltats d'una aureola de bestieses, de violacions, de robatoris, de crims. Va provocar un nexo poblacional molt important. La gent fugia dels pobles, s'amagaven pel terme, s'anaven a València, molts s'anaven davant, que anaven baix davant, s'anaven les tropes, s'anaven a Barcelona, fugien del poble.
Van haver altres persones que, bé per alguns motius, bé perquè ells no es creien que els passaria res, se van quedar al poble. Realment, moltes d'aquestes persones van patir la dura repressió dels primers moments. Vaig a posar els casos. Al terme de Morella, la Masia al Salsedal, el 14 d'abril de 1938, les tropes marroquines intenten forçar sexualment a la jove de la casa i assassinen a la mare, Carmen Querol Segura, de 53 anys, i al fill, que van oposar resistència. A Portell de Morella, el 8 de maig del 38, després de ser violades, la mare Teresa Ripollès Ferrer i la filla de 29 anys, Benigna Camanya Ripollès, són assassinades. Per altra banda, a la comarca del Maestrat, al poble de Culla, també hi ha que tindre en compte, a part de aquesta concepció, aquesta repressió sexuada que atacava directament a la dona, com a dona, en una perspectiva de gènere, que és l'apropiació del cos per part de l'altre, que és la violació. Això als homes no succeïa, els homes els pegaven una pallissa i els mataven a palos, però és que les dones, a part de poder despegar una pallissa, eren violades. Això és important tindre en compte per aquest sentit diferencial i des del punt de vista qualitatiu. Després també hi ha que tindre en compte aquesta repressió que no ha quedat tan documentada en els papers, com dic, són els casos de les violacions, i després aquelles víctimes que eren víctimes d'ocultació documental en les quals se sabia que entraven a la presó en un moment, entraven bandes de falangistes, bandes de veïns de tant, els pegaven una pallissa i al cap de 2 dies se'ls enviaven a casa i acabaven morint al cap de la setmana degut a les pallisses i a les tortures. Són els casos de Culla, de Benil de Vallès, i la seva filla Irene García Vallès, que van estar a la presó de Culla i que morien a casa a les poques setmanes. Irene, la filla, amb 17 anys, i la mare, amb 58, el març de l'any 40 i el maig de l'any 40. La mort també arribarà en forma de víctimes a les presons. La política penitenciària franquista va ser una de les formes d'aniquilació més eficients, perquè va aconseguir acabar amb una gran quantitat de víctimes. En el cas de les dones és la que major quantitat de víctimes tenim i he afegit són 23 dones més 2 infants, 2 xiquets. De moment són dades que s'estan en comprovació constant, vull dir que poden incrementar. Per què he posat tots 2 infants? Perquè les presons de dones tenien la particularitat que eren centres de reclusió de xiquets. És a dir, les dones, si un xiquet naixia dins de la presó, el xiquet complia condemna d'ella. Fins als 3 anys que sortien de la presó i passaven a institucions del règim. Per tant, hi ha que tindre en compte com el franquisme va utilitzar la política penitenciària com una forma de repressió, ja no sols de mort, sinó també de repressió psicològica. A les dones, principalment, se les enviava als penals del nord, a presons molt allunyades del seu espai vital, de la seva comunitat de convivència, perquè se trencaven els vincles maternals, vincles familiars. Jo he aconseguit entrevistar a persones que em van reconèixer que quan sa mare va sortir de la presó no sabien qui era, perquè quan el xiquet tenia 2 anys, quan sa mare va tornar ne tenia 8 i feia 6 anys que no havia sa mare. Per tant, no recordava quina cara tenia. Per tant, aquesta és la repressió psicològica de soledat i sobretot en el cas de les dones que aquest sentit maternal de no saber què està passant a casa, tindre fills menuts en una situació d'abandó. Després trobem la repressió contra la guerrilla. La part de refugiats pel franquisme és l'últim perquè el trato en detall. Però després de la repressió contra la guerrilla trobem la Encarnación Albert Porcal de Culla, del Mas del Pou de la Pica, que va ser assassinada per la Guàrdia Civil el dia 18 d'agost de 1947 després d'haver donat suport a un grup de guerrillers. La Guàrdia Civil va entrar al Mas i va acabar amb tota la família. Amb tota la família és tota la família. Després, ja dic, parlarem dels 3 casos en concret, de Vicenta Rosa Ferrer Soriano i d'Elisa Uimarí i de Loes de Bonmolte. Per tant, en total, 34 víctimes de la repressió franquista a Castelló, més 2 infants, que són Rosa Montfort d'Escrig, de 15 mesos, de Castelló de la Plana, i Sol Gil Montfort, de 16 mesos. És a dir, infants, bebès, que naixien i degut a les penúries, a les inclemències i a la misèria de les presons acaben morint
per no tindre els serveis mínims de supervivència per a persones, per a infants. Començant per la primera, Vicenta Rosa Ferreres Soriano, coneguda com la Ferrera, és molt important perquè a la família se la coneix pel cognom de la mare. Ferreres, d'ahir ve la família dels Ferreros. Tota la família van ser molt coneguts al Benicarló de principis fins al 38. Van ser molt coneguts fins al 38 perquè després ja van fugir tots del poble. Era una família molt pobra, jornalers, mariners, l'home era pescador i la mare, Vicenta Rosa, sempre consta com sus labores, però ella se'n cuidava de la casa, treballava a la mar, era remendadora, treballava a les hortes de Benicarló, venia peix al mercat, vull dir, era una dona realment, perquè vaig arribar a entrevistar la família molt implicada, que tenia que lluitar per sobreviure. Ells eren de la gran massa de proletariat que vivia al Benicarló de la primera meitat del primer terç del segle XX i eren, com ja dic, una família de jornalers pescadors. Va tindre 10 fills, dels 10 fills se li van morir 4, van morir per culpa de la misèria, de raquitisme, de sarampió, d'anèmia i de gastroenteritis. Són malalties relacionades amb la misèria, la falta de salubritat, l'escassetat d'aliments, etc. La família de Medià Ferreres vivia per les zones forànies de Benicarló, és a dir, zones d'horta, pròxims a la mar, zones molt pobres, zones on vivia el que seria la classe proletària. Van viure en cases d'arrendament i vaig trobar, que això també és curiós, en un llibre d'entrevistes, una definició molt clara de com era la família dels Ferreros. Els fills de Vicenta Rosa, perquè Vicenta Rosa va tindre fills des del 1912 fins al 1928, és a dir, se portaven molts anys entre els primers i els últims. Els fills van ser molt importants en el futbol de Benicarló i van haver un fill, un home que va jugar a futbol en els fills i van fer una entrevista i va definir dels Ferreros d'esta manera. Un altre, mig gitano ell, era dels Ferreros i era d'allò més valent. Això defineix molt bé com era la família i com jo he pogut després comprovar-ho a l'entrevistar-me en ells, perquè era una família realment valenta, no gitano entès des d'una perspectiva, des d'una forma despectiva, sinó des d'una forma de ser, una forma de com eren físicament, corpulents, morenos. La Vicenta Rosa també era així, segons m'ha pogut definir, que els ho van contar a casa els descendents, i sobretot per la situació socioeconòmica que els va tocar viure de misèria i de lluitar dia a dia. Vicenta Rosa i l'home, Rafael Melià, eren, com dic, procedents de les famílies jornaleres. La parella és l'única fotografia que té la família, ja no en tenen més. En el cas de Vicenta Rosa hi ha espais que són molt importants, com l'ermita de Sant Gregori de Benicarló. És un espai molt volgut pels benicarlandos i que també ens defineix molt bé com va ser la repressió franquista contra les dones. Al maig del 35, el dia de la festa de Sant Gregori, o dies abans, Vicenta Rosa se trobava a l'ermita, ho veiem blanquinant o celebrant la festa, i en un grup d'amics. I celebrant-ho es van decidir ballar a l'ermita en un ambient de festa. Aquesta actuació, en una persona que es deia Josefa Maria Antoni Miralles, una suposada amiga de la Ferrera, aquesta actuació d'ambient d'alegria i festa va acabar a la postguerra sent un delicte condenable i un formidable escàndalo falto de moral i d'ètica. El mercat. El mercat va ser un espai molt familiar per a la família de la Ferrera, un espai molt transitat perquè ella es dedicava a la venda de peix, que el seu marit pescava, encara que també ella declara en la documentació que és serventa, que servia a alguna casa. No he pogut comprovar ni saber quina casa era perquè no ho diu i apareix en lloc, però sí que és molt evident el mercat, perquè a Benicarló, a la memòria col·lectiva, se creia que el motiu del seu afusellament va ser perquè el marit d'una dona no hi va poder comprar peix i ella li va dir: ara vindran els meus fills i te mataran. És a dir, aquestes futilitats i aquestes denúncies, aquestes memòries que queden als pobles, és a dir, però és una evidència perquè és significatiu també de com eren aquests mensatges que es van crear després.
També ho poso perquè ella, una de les acusacions que se li fa és un home que es diu José Antonio Soriano Pellicer, un teletà de Benicarló d'aquell temps, diu que donde más gritaba era en el mercado. Ella es dedicava a la venda de peix. Entenem, és a dir, moltes vegades hi ha que llegir la documentació a contrapèl. Saps? Perquè, a veure, si tu te dediques a la venda ja és igual de peix que de verdura, si tu estàs venent a un mercat, és evident que cridos i que vulguis atraure a la clientela. De la mateixa forma se la denuncia i ell ho sap perquè hi va com faldes. A l'any 30, el 100% de les dones, als anys 30 i anys 40, anaven en faldes. Bé, fins als anys 70 ja. Per tant, hi ha que tindre en compte moltes qüestions, analitzar la repressió contra les dones. Ara una qüestió que també serà fonamental en el cas de Vicenta Rosa, que serà la guerra d'actuació revolucionària dels seus fills. Com he dit, a Benicarló era una població que tenia situacions de tensió constant entre els que ostentaven un domini tradicional i els que ara ocupaven el poder, que eren gent del poble. Per tant, quan s'acaba, és a dir, quan Benicarló hi ha que tindre en compte també que era un poble extremadament conservador i en una forta massa carlista, en una molt reaccionària. Això provocarà enfrontaments continus entre el sindicat de la CNT de Benicarló i la casa, el círculo carlista de Benicarló, i segurament en aquests enfrontaments es trobaran els Ferreros, els fills i l'home de Vicenta Rosa, que eren Rafael Melià, l'home, Antonio i Rafael, que era el fill, els fills més grans. Ells estaven afiliats al sindicat de la CNT des de molt joves i serà a partir, inclús en les memòries d'un exalcalde de Benicarló de la República, de Federico Castellano, se troba una referència al Ferrero, com a persona que se li presenta en aquells moments en el qual ha de cedir el poder davant del comitè a l'alcalde república, que se li presenta el Ferrero i hi ha com un tipus d'enfrontament entre l'alcalde i el Ferrero, que era Rafael Pare. Els seus noms, analitzant la causa general, documentació, sabem tots, redactada amb una intenció clarament culpabilitzadora del règim franquista, però analitzant-la, la majoria d'assassinats i detencions ressonen en noms dels Ferreros, en Rafael Antonio i Rafael Pare. Però Vicenta Rosa no apareix enlloc. És a dir, només apareixen els dos fills majors i el pare. Antonio de detenir a diversos religiosos, Rafael d'emportar-se a veïns detentats i assassinar-los, és a dir, de capitanejar patrulles de control, de detindre i de col·laborar en els assassinats. Però per què aquesta actuació tan revolucionària i tan criminal o sanguinària en la guerra? Per dos motius. Per dos motius que són hipòtesis. Primer que tot per les misèries i injustícies socials que els havia tocat viure un poble com Benicarló, sent de les classes més pobres que hi havia a Benicarló. I patint, sobretot, aquesta lluita contra la classe dominant i la classe propietària. I per altra, que també és molt important tenir en compte, la retribució econòmica que rebien moltes vegades les persones encarregades de cometre aquests crims o aquestes detencions, aquests actes delictius. Per tant, aquesta actuació revolucionària farà que Rafael Pare, Antonio Fill i Rafael Fill fugien de Benicarló a l'abril del 38 i se queda Vicenta Rosa Ferreres, ella i els tres xiquets menuts a casa. Perquè ella no fugirà, perquè segons va dir Franco, que no tenga les mans manchades de sangre nada tiene que temer. És un missatge que, com sabem clarament, va ser una forma d'engegar més la maquinària repressiva. A partir d'ahir s'iniciarà la repressió contra Vicenta Rosa Ferreres perquè no poden detindre als fills i al pare. Ara passem al cas d'Elisa Ull. Ho faig d'esta forma. Elisa Ull Marí, la Ratà, el seu àlies, mínimament instruïda, procedent d'una família de jornalers d'Alzira, a finals dels anys 20 o principis dels anys 30 arriba a Borriana, segurament per treballar a la collita de taronja o treballar als magatzems empaquetant i fer la feina que es fan als magatzems de taronja. Documentalment es fa soltera, documentalment, i fia vida marital en un home del que en un primer moment desconeixem el nom.
que era Antonio Sebastià López, el Tuerto. Era un famós artista de Borriana, que després van pogut comprovar que tenia, o almenys tenien contacte. Elisa marxarà de sa casa d'Alzira Borriana encinta del seu fill, Vicent, per la negativa de quedar-se amb els seus pares, Bernardo i Elisa. Per tant, Borriana serà una via de fugida del seu poble natural, que era Alzira. Elisa, documentalment, es dedica a sus labores constantment, però trobem que ella participarà en una vaga d'agost a octubre del 33, vaga de taronja que es produeix a Borriana, molt important, i que ella, segons ens diu en la documentació, feia mítings, donava discursos i animava a les masses a la revolució i a la lluita. La jove Elisa, ja dic, és nascuda l'any 13, tenia 26 anys quan la fusellen, era la que estava més activa en tema polític. Era la que tenia un major activisme que Dolores o que Vicenta Rosa, ja que no declaren que participen ni que estiguin afiliats a cap sindicat. Ella diu que en 14 anys ja es trobava afiliada al Centre Obrer, per tant trobem que des de 1927, tenint en compte que naix l'any 13, que antes del juliol del 36 era de la UGT i després que serà de la CNT, que ocuparà el càrrec d'adjunta a secretària per a la formació de la secció de dones anarquistes. Això és molt important perquè estava ocultat entre la documentació, que jo dic de llegir la documentació contra pèl, que la documentació era la partida de funció consta com a soltera i en tot el procés consta com a soltera i no es fa cap menció explícita que tinguera un fill. Quan ella declara, que fa aquesta declaració sobre l'assassinat de l'exalcalde de Borriana, Víctor Marín Puig, diu que mientras se dirigía a la plaza con su hijo, jo ahí me vaig quedar pensant, dic, su hijo, vaig revisar la documentació, no pareixia res, doncs, bueno, vaig posar en contacte amb l'Ajuntament d'Alzira, vaig demanar que me tragués documentació que era la família Ull i vaig trobar que havia tingut un fill, Vicent Ull Marí, soltera, no sabien que, la família a dia d'avui no sap d'on procedia, qui era son pare, qui eren els abuelos, i això va provocar que Elisa que tinguera que abandonar casa perquè els pares d'Elisa no volien que tindre un fill fora del matrimoni. El fill, situem-nos, el fill quan la fusionava sa mare té 8 anys i se queda sols a Borriana i té que tornar a Alzira i no ajuden per res ningú. Esta és Elisa Ull Marí, ahir deuria tenir uns 20, 22, 24 anys. Este és l'alcalde de Borriana, Víctor Marín Puig, el qual és la persona que l'acusen més fortament d'haver participat en el seu assassinat i d'haver estat involucrada i d'haver-se burlat del seu cos, del seu cadàver, del que s'acusava a les dones. La tercera família, Dolores Nebot Morter, coneguda com la Coles, era natural de l'Alcora i procedent d'una família també d'un entorn molt humil, d'un entorn molt pobre de l'Alcora d'aquell temps. Vivien en una casa de camp al carrer de la carretera sense número i estava casada amb Pedro Juan Esquiche Vallès. Ella era analfabeta, no ens consta la seva signatura enlloc i declara que no sabia leer ni escriure i quan és afusellada ella consta com a viuda. Això n'hi ha que tindre en compte perquè en el cas de les dones és molt comú que comencen el procediment, estan casades i l'acaben sent viudes. Perquè o s'han afusellat al marit, o bé ha mort al front, o bé ha mort. I en el cas de Dolores és així, perquè el seu marit, Pedro Juan Esquiche Vallès, morirà a causa de les pallisses a la presó i de les tortures a les quals va ser sotmès. Morirà just un mes abans de que ella la fusellés. No ha arribat a comprovar o a saber si ella realment se va enterar de la mort del seu home. També hem trobat una ocultació documental, en aquest cas, de Dolores Nebot, i és que en cap lloc apareix que té 4 fills, que eren 2 xics i 2 xiques. Ella consta com a vídua i prou. No apareix enlloc. Si no arribem a saber que el seu marit és Pedro Juan Esquiche Vallès, en el qual consta que té 2 fills i 2 xics i 2 xiques, no havia pogut relacionar ni trobar els descendents. Dolores d'ofici era de la paire, era trapera, era el que es diu de la venta ambulant, de draps, de roba vella, de llandes, de quincalla. I Dolores era molt coneguda al poble, segons el que hem pogut comprovar,
i durant els anys de la República va tindre enfrontaments ja a la Guàrdia Civil per temes de caça, per temes de la parança, eren caçadors, no més per afició, sinó més que res per subsistència, per poder alimentar-se d'alguna forma. Dolores negarà estar afiliada a cap sindicat, a cap partit. Sí que dirà que va portar una manifestació a la bandera republicana, ella ho reconeix, i després l'acusaran de ser la CNT-FAI. Aquesta acusació és un delicte per parentiu, perquè el seu home sí que era de la CNT-FAI, però quan l'escritxa, però ella negarà ser del partit, del sindicat. Dolores i l'home, abans que entren les tropes, fugiran a Requena, fugiran a València, perquè saben el que els podia passar, però ràpidament seran detinguts. Dolores Nebot Mocte, la Codes, vaig entrevistar a la família i m'han definit d'una forma que m'agrada molt, que era una dona del que era papa i el que era Bibi. Era una dona de caràcter, una dona valenta, i que fins i tot en el moment del seu afusellament va mostrar una resistència tremenda, segons el record que va quedar entre la família. Fins i tot les seves dues germanes, perquè Dolores tenia més germanes, va quedar a la memòria familiar i el record que era una dona que tenien fins i tot por pel caràcter que tenia, la manera de parlar en aquell temps, d'alçar la veu en contra de l'ordre i de l'autoritat. Bé, el càstig. El càstig, aquí trobem una fotografia de l'Ajuntament de Benicarló d'abril del 38, on trobem raqueters i falangistes, una imatge que defineix molt bé el que és la postguerra. A l'abril del 38 s'ocupa la província, el territori de la República es divideix en dos, i el funcionament a partir d'aquest moment era el cap de les forces militars nomenava un ajuntament, normalment un alcalde provisional durant uns primers moments, i després el delegat del govern encarregat de la formació de comissions gestores serà el que formarà una comissió encarregada de la repressió i d'una venjança assegurada. És a dir, la comissió gestora estava formada per membres que bé havien patit repressió revolucionària, que havien estat empresonats per detentats, que els havien multat en multes revolucionàries, és a dir, que havien patit aquesta repressió. Perquè així s'assegurava un correcte funcionament de l'engranatge repressiu. A partir d'aquest moment, a Benicarló s'iniciarà la repressió. S'han afusellades 38 persones que representen més del 10%, un dels percentatges més importants de la comarca. La majoria seran anarquistes. Igualment va ocórrer a Alcora, centre comarcal de l'anarquisme, una forta presència revolucionària, 78 víctimes mortals de la repressió franquista. A Borriana, també on tenia una important presència d'anarcosindicalisme, 120 víctimes. I a les dones també se les va represaliar. A les dones, les conegudes com les roges, tenien en comú el fet de fer costat directament a la República, ja no com a militants actives, sinó com a simples votants d'esquerres o com a tindre relació amb militants actius o amb afiliats a un sindicat o a un partit esquerrà. Les dones van patir denúncies, van patir maltractes, van patir violència física, psíquica i sobretot violència sexual. La violència sexual és aquest distintiu tràgic i que caracteritza la repressió que van patir les dones. Les dones van ser condemnades per la seva impuresa, perquè el franquisme considerava la dona com un símbol de puresa que la Segona República havia provocat una impuresa en elles en les quals tenien que ser depurades o purificades. En aquest concepte de purificació va entrar tot baix uns preceptes del pseudocientífic Vallejo Nájera, que va idear que les persones republicanes esquerranes tenien un gen que era el gen rojo, que feia que sigueren discapacitats mentalment o inclús, és a dir, que tingueren problemes. El que provocaven les dones, el franquisme ho tenia molt clar, perquè a banda de ser aquests símbols de puresa, eren els culpables de la degradació moral dels barons de la família, perquè la dona sempre ha tingut aquesta imatge d'educació, d'encarregada de la cultura dels seus descendents, l'home la visió d'estar fora de casa a la feina i la dona cuidant dels seus fills i d'inculcar-los els valors propis de la casa. Per tant, en aquesta mentalitat els col·lectius socials que els repressius com Ajuntament, Guàrdia Civil, veïns de la TOS, que són molt importants, perquè sense els veïns d'un mateix poble, els militars que entraven
eren de fora, no sabien qui eren els republicans. Això ho diuen els veïns que eren del poble, que els coneixien de tota la vida. Ells van ser els que es van encarregar d'exercir aquesta repressió. Denúncies, relacions, informes, i creant un model pejoratiu de dona, la dona roja, la dona revolucionària, una dona que havia perdut tot tipus d'imaginari femení, que era una dona que fumava, que bevia, que no tenia instinct maternal, és a dir, un monstre. I per tant aquella població que denunciava era la població vencedora que a partir d'aquest moment eren considerats bons espanyols i addictes al règim i que estaven fent un acte de justícia. El perfil de les dones, entrarem en un context genèric, a Benicarló van ser encausades 25 dones que representen un 0,6% de la població femenina de Benicarló d'aquell temps. Però això són les que tenim documentades, després van haver moltes més. Després trobem que l'edat va ser de 21 a 56 anys, la més jove de 21, Carmen Breto Martínez, i una dona de 56 anys, Milagros Sant Sebastián Cebrià, i que la majoria estaven instruïdes. En els tres pobles la majoria tenien instrucció, sabien llegir, escriure i firmar. Pel que fa a sus labores, a les famoses sus labores, a la seva professió, la majoria són mencionades com sus labores. Però hem trobat que moltes dones, a banda de sus labores, com per exemple Vicenta Rosa, diu que se dedicava a fer de serventa, o altres se dedicaven a la venda de peix, algunes eren confeccionadores, etc. Després, pel que fa a la quantitat de represaliades, podem al 39, 14 dones, és a dir, una vegada finalitza la guerra, se destinen totes les forces per a iniciar un mecanisme repressiu d'una forma intensiva. I l'última dona serà l'any 42, Manuela Lasso Jerez, la madrileña, que a partir d'una vegada ja ha finalitzat el que seria aquesta repressió més potenta contra les persones que havien comès delictes polítics, se camufla d'una forma, perquè hi ha que tenir en compte que s'implanta el Codi de Justícia Militar i a partir d'aquest moment, quan entren les tropes, tots els delictes es juzguen en base al Codi de Justícia Militar. Tot l'ordre públic depèn dels militars. L'any 42, a una dona de Benicarló que se queixa davant de la Guàrdia Civil que ells sempre tenen racionament i el poble no, és denunciada i la tanquen, retrocedint als antecedents polítics de la guerra per un delicte que en teoria no era polític, perquè no era motiu de la guerra, sinó que és de postguerra, l'any 42, però se retrocedeix per buscar aquest passat republicà, per així agreujar la condemna. En el cas de l'Alcora, trobem que l'any del 38 al 41 són 52 dones, el 39-37 dones és el màxim, com he dit, pel tema de finalitzar la guerra, majors ànsies repressives, i després també trobem que l'ocupació laboral, la majoria són sus labores, dos se dediquen a confecció de roba, dos eren llauradores, una empleada, una comerciant, una paquetera, una drapaire, creadores de bot. Però d'aixes sus labores trobem que en declaracions, en informes, hi ha que tindre en compte que les dones declaraven mentre estava plegant garrofes o mentre estava allà empaquetadora a la fàbrica de taronja o era venedora d'alfareria, molts casos de dones que declaren la seva professió, el seu ofici real, mentre que les autoritats franquistes ja automàticament sus labores. Per això sus labores són muchas labores, quan entres a analitzar la documentació realment. Pel que fa a l'edat, les dones de 60 a 18 anys. El màxim és Guadalupe Alegre Garcés, una dona de 60 anys, i Carme La Torre Redolat, de 18 anys, i Carme Peña i Cap, les menors, les dones menors. Pel que fa a la instrucció, creiem que la majoria saben llegir i escriure, un 58%. Saben llegir i escriure, són un 42%. Pel que fa a l'estadística de Borriana, trobem 67 dones represaliades, encausades. També el màxim és l'any 39 amb 55, que quadriplica la quantitat del 38, que són 9 dones. Després trobem casos fins al 1940 i al 41. Normalment se troben casos fins al 45 com a màxim, però en els que hem analitzat de la província fins a l'any 42, de dones represaliades per motius de guerra o que cerca la guerra. En el cas de Borriana trobem a la menor de tota la província encausada que només té 15 anys. Trobem a una xiqueta de 15 anys, Consuelo Usó, perdoneu si no pronuncio l'apellido, Buchardo, Consuelo Usó Buchardo, que té 15 anys quan l'encausen. És una jove adolescent.
i la major té 65 anys, que era Dolores González Pells. Pel que fa a l'ocupació, el mateix, 51 sus labores, però després ens trobem el mateix. Amparo Sánchez San José diu que era naranjera, María Porcal Pau declara que venia verdures, i després, entre altres casos. Després trobem a mestres, a comerciants, a hostaleres, etc. I després també una majoria de dones instruïdes front a que no tenen instrucció. Realment donava igual quina ocupació laboral tinguera, quina fos la condició, quina fos l'edat, perquè si no recordo malament el cas de Consuelo Usó havia sigut perquè son germà gran estava a la presó i ella als forros dels pantalons li havia aconseguit colar trossos de cartes i missatges subversius. I en ella, quan entra a la presó, els celadors se'n donen compte, retiren la roba i l'hi troben. I automàticament la tenen uns dies, crec que li cauen un mes o dos de presó per aquest fet, sent menor d'edat legal. En 15 anys era menor, però això no es tenia en compte. Per tant, és el que dic, no? El franquisme, la Guàrdia Civil, Falange, no tenien ningú pudor en enviar al calabós o enviar a presons de l'Estat a les dones. Espais majoritàriament ocupats per homes que eren espais de por i terror per les dones, perquè el pitjor dels càstigs, com ja dic, destaco, era la violació en espais masculins. I la política de sang, la política de violència, i després d'aquest abús i la pena del gran silenci traumàtic. Això va ser també una de les qüestions que va afectar més a la repressió contra les dones, perquè ja no s'atacava directament el seu cos com un objecte de violència, sinó s'atacava el seu cos i la seva forma de ser com un objecte, entès en el sentit d'objecte en totes les lletres. És a dir, se deshumanitzava el cos de les dones. Començant per la primera víctima, és denunciada el 28 d'abril de l'any 38 perquè ella diu que apareix en un macrosumaríssim que en causa més de 30 dones i a Benicarló hi ha que tenir en compte que els primers inicis de la repressió s'encarreguen els falangistes del poble, la gent del poble, perquè no hi havia guàrdia civil i que s'encarrega de la detenció són els falangistes, la gent de dretes, que havien sigut el sometent, la gent que estava identificada. A Benicarló són empresonats a una escola i després a un convent. I en el cas de Benicarló, com he dit abans, aquest sentit de purificació que es volia o que s'aplica contra les dones, que eren enteses realment el cos de la dona com un botí de guerra, sobretot per les mentalitats de les tropes que feien la guerra, legionaris i moros, que estaven acostumbrats a fer guerra sanguinària, guerra salvatge al nord d'Àfrica, on la dona era un botí més de guerra. Per tant, se rapava les dones, se les desvestia i se les passejava pel poble com a forma d'humillació i passaven a ser un subjecte animalitzat i de burla i com un efecte d'una forma que siguin exemples alliçonadors del que podia passar en aquelles famílies que tinguin algun familiar republicà que estiguera fugit o que estiguera amagat, que es presentava perquè si no s'agarraven a la dona o si es presentava l'agarraven igualment. A Benicarló va haver un intent dels falangistes locals de rapar una dona que el van aturar els militars. Els mateixos militars van aturar aquest intent. Per tant, és el dia 29 d'abril, quan s'obre el primer sumari, i apareix Vicenta Rosa Ferreres. En la Junta de Cura de l'Ajuntament, en un llistat de la dominació roja sufrida en este pueblo, apareixen els dos fills, que són Rafael i Antonio, i el pare, Rafael. Apareixen al llistat dels primers. Però, clar, no es poden detindre perquè havien fugit l'abril del 38. I després, a la part inferior del sumari, de la part inferior del llistat, apareix, sin figurar en comités, pero que han tenido influencia y actuación nefasta los sucesos ocurridos durante la dominación roja, anotat amb rapidesa, perquè no van trobar els fills i tenien que agarrar algú. Apareix el nom de Vicenta, que és el que he posat aquí, Vicenta Rosa Ferrer Soriano, alias Ferrera, madre de un pistolero i instigadora d'assassinatos. Això ja va servir perquè el dia després la detingueren. Per què he posat la fotografia d'aquest home, de Máximo Año Domènech?
Máximo Oño Domènech era una de les famílies importants de Benicarló, família d'unes fortes conviccions tradicionalistes, i va patir la repressió revolucionària, li van matar a 2 germans. En ell el posen com a alcalde als primers moments de l'ocupació. És el primer alcalde i és el que assigna tota la documentació referent al cas de la Ferrera. Ell, al desembre del 38, 6 mesos després, renuncia al càrrec d'alcalde d'una forma molt sutil. Diu que degut a qüestions professionals i qüestions psicològiques té que abandonar el càrrec. Jo vaig parlar amb famílies, en gent de Benicarló que sabien que era Máximo, un home extrema de fortes conviccions religioses, i ell, durant el període que va ser alcalde, vull dir, dins d'aquesta voràgine repressiva de criminals o de personal que realment tenia instints sanguinaris de cometre venjança, n'hi havia millor personatges que perquè li havien matat els seus 2 germans, el van col·locar ell com a alcalde, però ell mateix va renunciar al càrrec degut al fort problemes psicològics que li va provocar el fet de signar sentències contínuament pressionat pels altres regidors de l'Ajuntament. I això ho va declarar moments antes de morir-se, que va ser els seus 6 pisos mesos de la seva vida, el fet de ser alcalde en aquests moments de la repressió més dura. Declaren contra Vicente Rosa personatges com Federico Serra López, Ángel Domènech Jomaní i Gabriel Boi Cerdà. Tots eren familiars de persones represaliades per revolucionaris, assassinats per revolucionaris. Aquestes persones declaren el mateix que la Junta Depuradora, madre de un pistolero e instigador d'assassinatos. Ara passem a la denúncia contra Elisa Ull, perquè hi ha que tindre en compte que hi ha diferents formes d'obrir un procediment sumaríssim. El cas de Vicente Rosa és un informe genèric que emetís l'Ajuntament a l'Auditoria de Ejército de Ocupación, i el cas d'Elisa Ull serà una denúncia. Una denúncia d'una veïna que va al Plató de la Guàrdia Civil i denuncia. I el cas dels nebots no consta ni la denúncia tampoc. Ja directament serà segurament una relació anònima que l'empresona i es comença a partir d'ahir tot el procediment sumaríssim. La denúncia contra Elisa Ull, hi ha que tenir en compte que a Borriana, el dia 5 de juliol del 38, entre les tropes, i comença la gestió de la victòria. És a dir, un any més tard, el dia 12 d'abril del 39, possiblement, encara que no ho he pogut comprovar, Elisa Ull marxarà del poble, perquè la denúncia és el 12 d'abril del 39, la guerra s'acaba el dia 1 del 39. Possiblement Elisa tornarà una vegada finalitzada la guerra al seu poble, sabent que s'acaba la guerra i ja pot tornar. En aquest moment hi haurà una veïna que era Consuelo Villalba, que denunciarà davant d'un tinent de la Guàrdia Civil dient que l'acusa d'assaltar en unió d'Antonio Sebastián López la casa de denunciant preguntant per Matilde Sales Benlloc, que era una cosina d'ella, amenaçant-la que la volien assassinar. També per dir-li, Elisa li diu a Consuelo que tenien detinguts a Juan Pérez Peirat i el seu gendre Juan Luis Beltrán i més persones i que els assassinarien en Sendemà. I també que en Sendemà matarien a un religiós. I també que ella va veure que quan la mort de Víctor Marín Puig, el que va ser alcalde quan se produís la vaga de l'any 1933 a Borriana, ella va pedrejar el seu cos i que la nit de l'assassinat de 2 dones de Canes de Borriana, que eren Josefina Enrique i Dolores Peset, esta sujeta, que vemos en el concepte de sujeta i d'individu i de formes de tractar a les víctimes, que també és molt important. Doncs bueno, aquesta nit, esta sujeta, que van assassinar les 2 dones, celebraba una cena en el local de la CNT en compañía de la cuadrilla de asesinos, pasando toda la noche de orgía con ellos. És a dir, el tipus d'aquestes denúncies en aquestes mentalitats pertorbades i sexualitzant el cos de la dona, en el qual no es concebia que una dona estigués relacionada amb homes, si estava relacionada amb homes, se concebia com un acte de relacions, això tenim també molt en compte. Aquesta és la denúncia. A partir d'aquest moment, després se detindrà a Elisa Ull. Dolores de Bonmolte. L'any 38, en un macrosumari del juny del 38, firmant Juan Renau Paus, José Peña i Florencio Albero, redacten un informe de denúncia, que són els membres de l'Ajuntament, de més de 900 pàgines que encausa 46 veïns del poble i entre ells apareix Dolores de Bonmolte, la Coles, que posa que diu
participó en saqueos, incendios, destrucción de iglesias, archivos y como persona que sin formar parte del comité cooperaba en concepto de autores o inductores en la ejecución de asesinatos y demás hechos delictivos. Ella, aquell 9 de juliol, que és quan se deté a les persones que consten en aquest informe perquè en ella se li obre un sumari col·lectiu d'una denúncia emesa per l'Ajuntament, però en ella no la detenen perquè no estava al poble en aquest moment. Per tant, no la poden detindre perquè ells se trobaven a Requena. La família Dolores i l'home es trobaven a Requena, havien fugit a València. Tot no queda aquí perquè, com dic, l'1 de juliol Dolores Nebot ja estava declarant davant a la presó de Mercè de Borriana en una causa individual desglossada d'eixa col·lectiva que ja l'havien fitxat. És a dir, moltes vegades n'hi ha que tindre en compte no sols les dones que van represaliar encausant-les en sumaríssims, sinó aquelles que estaven fitxades, que estaven ja controlades pels governs municipals i que si tornaven al poble les agarraven. Tornem al cas d'Elisa. Elisa declararà davant de la Guàrdia Civil el mateix dia, un dia després de ser denunciada, ella declararà i és empresonada provisionalment als calabossos de la caserna. Ella reconeix que forma part de la CNT, que era auxiliar secretària, que mai va tindre armes i que no repartia propaganda. I aquí hi ha que tindre en compte moltes vegades i analitzar la documentació des d'una perspectiva més, ja dic, a contrapèl, que és com d'una forma molt detallada delatarà a tots els components del comitè de Borriana. Això segur, degut a les pallisses o les tortures a les quals va ser sotmesa. Diu, en moltes frases, diu, por miedo, va anar en Antonio Sebastià López el Tuerto a buscar a Matilde, la cosina de Consuelo Villalba, però que diu que Consuelo tergiversa la pregunta dient que no li van preguntar sobre el gènere assassinat, ja que, segons Elisa, li preguntava on estava Juan Luis Beltrán, però que no li va dir que seria assassinat ni res per l'estil. Després, en relació a la qüestió de l'exalcalde Víctor Marín Puig, que diu que ella estava quan ho van assassinar, ella diu que es trobava a la sede de la CNT omplint el seu carnet. I ahí és on diu que Elisa sabia força detalls, com que per anar al seu fill per la plaça el mateix dia de l'homicidi no va arribar al cos perquè se va trobar els assassins i se'n va tornar cap a casa. Pel que fa a la suposada orgia que diu a la denúncia, ella diu que es trobava a casa amb el seu company, que era Antonio Sebastià, perquè aquell dia justet havia hagut una discrepància entre els sindicals UGT i CNT que va provocar uns aldarulls públics al mateix poble i que degut a que la CNT controlava el menjar a la cooperativa d'abastos, ella va tindre que anar a la cooperativa a buscar el sopar per al seu fill i una tia que vivia en ella, que la tia no sé qui era, però vivia en ella una altra família part del fill. I és molt interessant aquestes xicotetes línies perquè també mostra com hi havia aquest enfrontament a vegades entre sindicals com UGT i CNT. Tornem al cas de Dolores Nebot i tornem a Requena. El dia 20 de juliol del 1939 s'envia un informe de Pedro Juan Escriche Vallès, que era l'home de Dolores Nebot, que és el moment en què estava detingut i s'envien els seus antecedents. No se'ns fa cap menció a Dolores Nebot en este informe, però ja sabem, gràcies a, per desgràcia, en aquesta denúncia, que es trobaven a València. Com he dit, el sumaríssim de Dolores Nebot s'iniciarà amb una declaració d'ella a la presó de Mercè de Borriana. No hi ha cap denúncia, no hi ha cap ordre de detenció, ni hi ha cap tipus de forma d'una forma d'empresonament, sinó que ràpidament ens costa la declaració. El dia 1 de juliol, Dolores Nebot és empresonada en el convent de la Mercè de Borriana i negarà tot el que diu.
del que se la denúncia, que no formava de cap partit, que no participava en incendis, que no participava en saquejos, i sols reconeixerà que portava la bandera republicana en una manifestació i no la comunista. És un detall també important. I confiarà en dues persones, com veurem, que podien, en teoria, parlar d'ella. El cas de Vicenta Rosa ho estem fent per fàcils processals. Ara arribem a la detenció de Vicenta Rosa. Vicenta Rosa és detinguda per falangistes i militars de l'exèrcit del nord quan ella es troba al seu domicili cuidant dels seus fills Andrés, Ramon i Andrea. Els fills queden abandonats fins que la filla gran de 9 anys se farà càrrec d'ells, que s'havia casat amb un home de Sagunt i passaran a fer la vida allí. Però la mare en aquell moment entonces passa a la presó i hi haurà uns dies que els fills quedaran perdigolats per Benicarló sense poder, perquè la seva germana vivia a una altra casa de Benicarló i és una situació realment tràgica. Ahir denuncien a dispositiu de detenció d'Elisa, que està allà a la presó provincial, i el seu fill quedarà sol o en la tia. No he pogut comprovar, però el que és evident és que no quedarà al costat de sa mare. Ahir declararà, ja és la declaració perquè Dolores Nebot, ja dic, ella és directament empresonada i el primer que ens costa ja és la declaració. No tenim cap diligència ni cap denúncia que ens costi com a que queda en presó en tal dia. Declara Vicenta Rosa el dia 28 d'abril del 38. A Vicenta Rosa hi ha aquest primer compte que se la fusella en un mes. En un mes se fa el procediment i en un dia declaren, denuncien, la detenen tot el mateix dia. Ella declara que estava afiliada a CNT, però a partir del dia 18 de juliol del 36. Nega amenaçar de mort a dretans i nega de ballar la rumba desnuda delante de la imagen de San Gregorio. Se la denuncia per una actuació que havia passat l'any 35 en un ambient possiblement de festa, com és Sant Gregori, una romeria que devia anar allí en amistats i amics, i en ella se denuncia per un motiu d'aquest. A les dones se les denuncia per aquesta suposada transgressió de la moralitat i del bon comportament que era en base a la imatge de la dona franquista recatada, catòlica, silenciosa. Ella diu que para evitarlo, diu que ballaba junto con una mujer cuyo nombre no recuerda, pero sí que el recorda, lo que no confessa. Ella diu el nom d'aquesta dona, però en el moment de qui la avalarà. M'avalarà la persona que estava ballant en mi, perquè en ella no han detingut, després comprovarem per què. Y después diu que tuvo que interceder la ermitaña para parar ese escándalo. La ermitaña no declararà en lloc. Negarà també incitar els assassinats i negarà les agressions a gent de dretes. No sabia llegir i escriure, d'ella sols tenim les empremtes dactilars i veient la denúncia de les diligències podem evidenciar com sobre el col·lectiu femení no implicat directament en actes revolucionaris o en actes polítics, predominava aquesta acusació d'immoralitat pública i aquest comportament no ètic i el delicte transitiu de ser familiar de, dona de, mare, filla, y después los discursos dubitativos, se sabe por el pueblo, según dicen, que això depèn qui ho dia era una veritat, una sentència. Després de la declaració d'Elisa Ull, trobem la declaració de Vicenta Rosa, la declaració d'Elisa Ull. Elisa Ull declararà afegint noves dades, però que canviaran un poc la primera versió. Mencionarà que va ser expulsat pel sindicat per votar les dretes i que no ho va fer, és a dir, per votar les dretes, que en un primer moment havia dit que ho va fer perquè no pagava les mensualitats. És a dir, ell també tenim que tenir en compte la situació d'impotència i de desequilibri sentimental i psicològic que es dona tenint una jove de 26 anys a la presó, tenint un fill fora de 8 anys que no saps què li està passant i tu diràs el que faci falta per poder sortir d'aquesta situació. També diu que coneixia el tuerto, que el tuerto era Antonio Sebastián López, negarà que sabiguera res sobre els assassinats, negarà que estiguera en l'execució de l'exalcalde, negarà veure els assassinats i ara mencionarà que segurament els assassins de l'exalcalde van ser Hilario Ferrer i Vicente Carbonell. Eren dos del sindicat de... Bueno, Hilario Ferrer va arribar inclús a un càrrec de la Diputació, Hilario Ferrer.
que era el sindicat del comitè de Borriana. Com veiem, esta declaració no és tan detallada, però és més directa, ja que se nega tots els casos en els quals ella en un primer moment, segurament també degut a tortures, va declarar que sí que sabia el que estava passant. Per tant, tot està condicionat, les declaracions, els informes, les denúncies per una violència que de vegades els documents ens ho diuen d'una forma molt sutil, però que per això n'hi ha que llegir-los al detall. Ara, ja que tindrem en compte la qüestió de les persones que estaven fora de la presó, dels fills en aquest cas, dels fills menuts. En el cas de Vicenta Rosa Ferrer de Soriano, me va una neta, bueno, les netes, perquè són diversos fills, em vaig entrevistar-les a totes i em van contar un cas que se contava a casa, que això és el maltracte de cara a les persones, a les famílies que eren familiars de republicans, de persones d'esquerres. A Benicarló se van empresonar en una escola, en l'escola dels Hermanos de la Salle, que és la que apareix el pati, és l'única fotografia que hi ha, el pati de l'escola, i aquest edifici que era l'edifici primitiu. I després trobem l'altre, que és el convent dels concepcionistes, que això encara està en peu, van ser els espais de reclusió de la població. No se pensava en acondicionar els espais, sinó en acumular personal. Era igual, si era pas 500 i n'hi havia 2.000. La qüestió era acumular personal i de tindre, com va ser els casos de totes les presons de l'Estat. El cas va ser que les dones preses a Benicarló, a totes parts de l'Estat, eren custodiades per monges, i la família Melià Ferreres ho sabia clarament i ho recordava en un odi que els va durar fins al moment de la seva mort. L'odi a la religió i a l'Església, després durant tota la seva vida, inclús els fills de la Ferrera, a les filles es van casar, els nets van fer la comunió, ells mai van entrar a missa, ni mai van xafar una església, i fins i tot al poble vivien a Sagunt, quan eren les processons, els anava a buscar la Guàrdia Civil a casa, perquè sabien que sempre me van contar que això és un poc, però és significatiu, és anecdòtic però és significatiu. Els feien agenollar les processons de Setmana Santa, quan passava el Cristo, i un germà no es va voler agenollar. Andrés no es va voler agenollar, que Andrés va ser el testimoni de la neta, la filla va contar això. No es va voler agenollar, s'hi va arribar un capellà i el primer que va sentir va ser pegar una punyada al capellà i l'estirar-lo al mig del carrer, perquè damunt, ja dic, eren molt grans, la família dels Ferreros eren peces físicament parlant. El cas ve que quan Andrés tenia 12 anys, la seva mare estava empresonada al convent dels concepcionistes i li van aportar llet o aigua o un poc d'uns que viu des de la presó i li va recibir una monja. Li va sortir a la presó i li va preguntar que on anava, que qui buscava. I segur que el dia que anava a buscar Vicenta Rosa li va pegar una galta al xiquet i no el va deixar visitar-lo. I diu que això li va quedar gravat a la ment i a partir d'aquest moment ell soli contra la religió i contra els capellans i els monjos per tot el que els havien fet patir a la família. Edi Saúl és empresonada a la provincial de Castelló i el seu nen petit, de 8 anys, queda en situació d'abandó. En el moment en què s'empresonava Edi Saúl, la presó de Castelló tenia una saturació total de 150 reclusos, n'hi havia 957, i hi havia difusió de malalties, un nombre de funcions diàries i, sobretot, un clima antihigiènic i un clima de pertorbació mental. Pertorbació mental pel fet que cada dia hi havia fusellaments, tu tenies família fora, no sabies què els havia passat, el contacte era limitat o s'obstaculitzava el contacte i sobretot les dones aquesta particularitat de tindre fills i de veure com van, aquesta impotència de com moren o no poder cuidar-los. El cas de Dolores Nebot és empresonada a la presó de Borriana i el xiquet menut, el fill menut, queda en una situació complicada vivint en Satia, una germana de Dolores. La presó de la Mercè de Borriana va estar activa des del 39 fins al 42 i albergarà més de 3.506 homes i 289 dones en condicions deplorables i d'amuntegament. Segons em van testimoniar el net de Dolores Nebot, el fill més menut, que tenia 2 anys en el moment en què la van empresonar, va néixer el 37, anava a la presó amb una tia que vivia a Cabanes i tenia per anar a lletar-lo, perquè el xiquet encara estava en edat d'amamentar-lo. I anava contínuament a la presó des de Cabanes a Borriana que el xiquet poguera
poguera ser alletat per la seva mare. Ara tornem als declarants contra les víctimes. El cas de Vicenta Rosa Ferrer Soriano declarant dos personatges molt importants de Benicarló, sobretot José Antonio Soriano Pellicer, que va ser un antic diputat del poble, alcalde en l'imminent moment de l'ocupació, i després declarar Miquel Ballester, que era un fill d'un assassinat al 36. L'acusaran del mateix que l'acusen els que han vist abans, Federico Serret, Gabriel Ruiz i Domènech, però concretant d'una forma molt clara, com diu que donde más gritaba en el mercado y que lo sabe porque iba vestida con faldas. És el que he comentat antes. Eixa futilitat en les declaracions, però si hi havia una persona, depèn de qui aquesta persona ja es tenia com a veritat irrefutable. També van ratificar l'escena de burla davant de la imatge de Sant Gregori, dient que lo sabia tot el pueblo, i afegint que manava les dones de dretes a fer treballs de mala qualitat com netejar vàters, fregar, i després que un fill d'ella, anomenat Farina, era el màxim assassí del poble, y que Vicenta Rosa era la més criminal, que es la persona que más daño ha hecho en el pueblo durante el dominio rojo, la más criminal, y lo puede acreditar todo el pueblo, pero ningú del pueblo declara més que aquestes dues persones que evidentment estaven afectades per aquesta repressió revolucionària i que tenien damunt de si un instint de venjança clar. En el cas de Vicenta Rosa se farà un careo en José Antonio Soriano Pellicer i aquí trobem una qüestió que ho diu el secretari judicial, diu: se ve de forma evidente que está mintiendo la Vicenta, siendo una mujer peligrosísima, conociéndose por sus gestos que falta la verdad. En una situació en la qual estàs empresonada, no saps el per què, tens uns fills menuts que tampoc saps el que està passant, tens un descontrol psicològic i una situació d'impotència possiblement dins del cos i de la mentalitat d'aquesta persona, que els gestos davant d'una cosa que veu que no té cap ni peus i sabent que serà molt difícil sortir-ne d'eixa, era el més normal que li podia passar. I a partir d'aquest moment s'inicia una llegenda negra contra Vicenta Rosa, perquè a partir d'eixa, després de que Miquel Ballester, que Miquel Ballester, com ja dic, era fill d'un mort per revolucionaris del 36, declara el mateix que l'altre, tal qual, dient que era la més perillosa i la principal causante de tot el sucedido. I ahí se crea una llegenda negra sobre Vicenta Rosa. Vicenta Rosa fins fa un mes a Benicarló era un dimoni, era un monstru, una persona que era la culpable de tot. A partir d'ahí se diu, en les declaracions, com hem vist, somet a aquesta pertinença política, ja no tant d'identificació i de repressió política, sinó de repressió més de comportament i moral, no? Se la descalifica degradant el seu comportament i descontextualitzant-lo totalment d'aquestes actuacions com l'actuació del mercat de que cridava o descontextualitzant l'actuació de l'ermita de Sant Gregori. Després hi ha que tenir en compte una qüestió que és que contra les dones l'acusació de delictes contra la religió eren també dobles agreujants, perquè la religiositat se considerava intrínseca en les dones i la Iglesia la casa de Déu. És a dir, les dones que anaven en contra de la religió anaven en contra del seu propi valor com a dona religiosa i després del seu propi valor contra el que seria la casa. És a dir, això era un agreujant. Per tant, a Vicenta Rosa, que el maig del 35, juntament amb amics, va llera davant de l'ermita de Sant Gregori, va ser un delicte immoral i una mostra de religiositat rotunda. Fins i tot, la concepció que es va arribar a tindre a Ferrera se va arribar a apuntar que era de domini públic la culpabilitat en tot el succeït i que ella se trobava en llibertat. I, que en la veritat, diu que habiendo rumores de que estaba puesta en libertad, acudieron al juzgado multitud de personas para declarar sobre ella, diciendo que si la ponían en libertad tomaría la justicia por su mano. Pues no hi ha cap declaració més en contra d'ella i és una cosa que a partir d'aquest moment s'iniciarà una, ja dic, aquesta llegenda de persona culpable de tots els crímens que havien comès a Benicarló. Després, en el cas de Lisa Ulledor, nebot, ja trobarem informes, ja trobarem
com s'organitza més el que és la repressió, on participen actors repressius com és Guàrdia Civil, Falange Local. En el cas de l'Issaúll, el dia 12 d'abril del 39, que és el mateix dia de detenció, ja s'ha redactat un informe per tal de Francisco Ponce Sabater, que era el teniente capitán de línia. Ell diu que era d'idees extremistes, que era agitadora en huelgas, excitadora de les masses socials, especialment en la vaga de 1933, que participava activament en l'assemblea de la UGT i que indicava medidas sectarias contra los patrones i obreros católicos. I fins i tot d'una forma delirant, que això també a les dones apareixen moltes vegades, com no se les pot acusar de participació en delictes de sang, diu, alentava a les masses a que se cortara la cabeza a todas las personas de orden. Ella, sobre ella també se diu que s'afiliava a la secció femenina de CNT-FAI i que su conducta moral i política era malíssima i que iba ciñendo cinturón con pistola. Això també era un delicte, el fet que les dones perderen la seva feminitat i anaven vestides com els homes, portant pantaló o mono i una pistola, perquè això era una masculització del cos femení en aquest purisme franquista. També el dia 20 d'abril del 39 declararà el mateix, és a dir, informarà sobre el mateix que havia informat quan la denuncien. Una setmana després, el 27 d'abril, Vicente Fernández, el delegat del Servicio de Información e Investigación de Falange, informarà sobre ella dient que era una individua y que debe saber sobre tots els assassinats por su actuación y antecedentes. I acabarà dient que la nit de l'assassinat de les senyoritas Josefina Enrique y Dolores se trobava sopant con los asesinos del CNT, amb qui després passarà tota la noche de orgía. Y aquí tenemos en compte els conceptes en els quals se tracten les persones i altres. Uns eren individus, sujetos, és a dir, no estic dient que uns siguin més víctimes que els altres, les víctimes tots són víctimes, però estem parlant de senyoritas i després uns altres eren individus, sujetos. Per tant, ahir ja trobem una altra vegada a Dolores Nebot, el cas seria els informes sobre la seva actuació. A Alcora, entre el juliol i el 38, ja dic, se farà el sumaríssim col·lectiu en el qual diran l'alcalde, la Guàrdia Civil i Pedro Cotán de Aguilella, que era el jefe de Falange, que era una incendiària de baja moral, peligrosa, desafecta al régimen, etc. Com no se la deté, se la detindrà un any més tard, l'any 39, s'obrirà una causa individual i tornen a informar els mateixos individus, que eren Pedro Cotanda, de la Guàrdia Civil, detallant que era individual i que profanarà cuerpos de Saturnino Elizondo. Després, el sergent de la Guàrdia Civil, Juan Cifre, dirà que en les manifestacions de l'1 de maig era la primera que portava la bandera comunista, que va sortir de casa el dia del golpe d'Estado, que insultava a la gent de dretes, i que en el cementerio, donde estaba su marido de enterrador, perquè Pedro Juan Esquiche va ser enterrador durant la guerra. Diu que en el cementerio, donde estaba su marido, asesinaban y despojaban a todos los asesinados. El 4 d'agost, l'alcalde Juan Renau torna a dir que era una sujeta en els mateixos càrrecs i que robava la iglesia, que va robar el convent, que va robar el quartel i les cases particulars. I després reafirma que el seu marit era enterrador i que hacían burla macabra, en particular de don Ignacio Villalonga y de Saturnino Elizondo, y que maltrataron el cadáver, ella, María Garcés y un altre, com era el guàrdia José Miravet Aicán. Tot això ho va veure un veí que era Vicente Tomás Giner, que després declararà en contra d'ella. Per tant, veiem com els informes donen aquesta visió de com la guerra, a part de ser una guerra civil, una guerra política, una guerra religiosa, una guerra de concepcions diferents, va ser una guerra de classe. Va ser una guerra d'una classe contra una altra, perquè la majoria de represaliats, la majoria de persones víctimes, la majoria encausats de la postguerra van ser jornalers, obrers, treballadors, gent pobres, gent humil, del poble. I això se veu molt bé a l'hora de veure els trates. Unes són individuals sujetes, altres són senyoritas, senyores, don tal, senyor qual. Per tant, és molt significatiu. Aquí tenim el delator a Vicente Tomás Giner, que la menciona pel malnom, diu que vio a Coles con otras mujeres y que la vio con un tal José Miravet Aicán, el qual és el dia 15 d'abril del 40 s'ha afusellat el mateix dia de la que afusellen a Dolores Nebot. Ell diu,
es que se supone riéndose y haciendo burla delante de un cadáver que no sabía de quién era y aclarando que desde luego vio a dicha joven riéndose del cadáver, pero que no vio que de otra manera la maltratara. És a dir, com veiem, és una declaració que cau que és capitès d'algú que també volia identificar-se amb el règim, perquè tu declaraves, participaves en un judici sumari, si declaraven en contra d'una persona que era una roja, i automàticament ja estaves identificat en el règim. Tu ja te salvaves, entre comilles. Ara, els avals. La gent declarava i dia que hi havia gent que podia informar bé sobre ella, podia informar sobre la seva conducta. Les acusacions a Vicenta Rosa, començat per Vicenta Rosa, no la van exculpar, al contrari, la van inculpar molt més, els avals contra ella. El mateix dia 29, Josefa María Antolí Miralles, recordem a Josefa María Antolí Miralles, que havia ballat en ella a la rumba l'any 35, i Antonio Soriano, que declara ser família d'ella, ells s'identifiquen totalment en la nova Espanya de Franco. Josefa María diu que la coneixia de comprar de loteria, perquè ella tenia una administració de loteria, és un fet important, i que sin ningún escrúpulo la va qualificar de tener lengua infernal, de conducta privada indeseable y bueno, que era izquierdista. Després la va de Antonio Soriano, que Antonio Soriano, a part declara ser família d'ella. Diu que era família d'ella i que més bien dicho izquierdista era Roja, que no era izquierdista. I ell declara que era familiar, perquè així n'ha inclús el franquisme dient en aquesta mentalitat en la qual si la família declara en contra d'ella, és a dir, esta dona és la maldat en persona. L'actitud dels avaladors. L'actitud dels avaladors és molt important perquè els avaladors se trobaven en una zona gris, entre els quals no estaven identificats ni estaven encausats. Estaven en una situació en la qual podien estar d'una banda o d'una altra. L'actitud és molt complicada, és a dir, aquesta actitud en un moment és difícil, però quan ens trobem en una situació d'una misèria social i humana tremenda, quan me vaig trobar els nostres documents en el qual un any després a uns els convenia declarar millor a uns que als altres, sobretot perquè uns tenien negocis, tenien comerços, tenien puestos que no volien perdre, com és el cas de Josefa María, que era administrador de loteries l'any 38. Un any després, l'any 39, Josefa María se trobava empresonada a Castelló. Se trobava empresonada a Castelló i el governador militar diu que la volen traslladar perquè és una dona extremadament perillosa. La volen traslladar a la presó. I demana uns informes a l'alcalde de l'any 39, Vicenta Rosa ja estava fusillada de feia un any. Demana uns informes i diu que su casa durante la guerra era un espai d'inmoralitat, que era coneguda com la Viuda Alegre i que era amiga íntima de Vicenta Rosa. Després diu que també que bailó desnuda el mayor del 35 con Vicenta Rosa i això, si mos ve al cap aquella persona que Vicenta Rosa no sabia, no recordava en qui va ballar, però que després diu que pot parlar d'ella, Josefa María segurament serà ella, no? És a dir, mentre Vicenta Rosa va tindre aquest valor de callar abans d'inculpar la seva amiga, va confiar en que les paraules d'ella hagueren pogut salvar-lo. Però ella va ser acusada de tenir un espai de meretrius i totalment d'estar al costat del comandant militar Enrique Nicolás Terjeiro, que era un dels oficials dels Consells de Guerra al nord de la província de Castelló, i de fer-li favors a un comandant de la Guàrdia Civil a Benicarló. És a dir, d'una forma camaleonònica, se va aconseguir situar al costat del règim durant la guerra, tenint aquest hostal on anaven els dirigents republicans i ella feia els servicis, però aquí veiem clarament aquestes misèries socials i humanes de la postguerra. D'una persona que en un moment creies que podia potser havies tingut amistat durant la guerra, com després se converteixen automàticament en enemics o en persones que no pots arribar a confiar. S'envien uns últims informes el dia 29 d'abril, que et diuen el mateix que tots els altres. Pésima conducta, instigadora de asesinatos, toda su familia son asesinos y ella es la que inducía a cometerlos, muy peligrosa. Després, Elisa Ull també dirà que poden haver dues persones, Pedro Bernia i Domingo Bernia, que a més un era membre de Falange. El dia 28 d'abril del 39 declarava Domingo Bernia i després declarava Pedro Bernia. Un és qualificat de don Pedro Bernia.
els dos devien ser família, devien ser tio i nebot, una cosa per les edats, més o menys, un tenia 76 anys i l'altre 49. Diuen, coincideixen los dos dient que dice la secretaria de CNT por haberlo así demostrado ella misma públicamente, que participó en cuantas manifestaciones contra los derechos hubo. Y Pedro, que era propietario, d'ofici propietario, diu que era muy extremista. Els dos ignoraven si va intervindre en fets delictius, però sí que diuen que lo manifestava públicament su identificació a CNT. És a dir, el fet de manifestar una dona en aquell context en el qual el règim considerava la dona que era alma del hogar, el fet de dir que ho manifestava públicament ella era un delicte, perquè no podia manifestar-ho públicament dins de la mentalitat franquista. I possiblement el propietari, el don Pedro, l'unia, a més, l'altre jure per la llei i l'altre jure en nombre de Dios. Quan declara que da la verdad en nombre de Dios. Pues don Pedro diu que Elisa era muy extremista en les manifestacions. Possiblement, això són hipòtesis, però possiblement a Elisa li negaria una relació d'obrer-patró, perquè un era propietari, vaig buscar un poc i Pedro Bernia tenia propietats de camp allà a Borriana i segurament en algun moment Elisa devia treballar per ell com a jornalera o a la taronja o alguna feina. I possiblement les vagues que van haver entre els reis van afectar greument a don Pedro. Dolores Nebot també dirà que la poden avalar a gent. Dirà que la pot avalar Salvador Plaza i Cristóbal de malnom Cansalà. Salvador se limitarà a dir que la coneixia perquè eren veïns del poble, però que no podia aportar cap detall sobre la seva conducta. Ahir veiem una persona que no vol involucrar-se en el que està passant i que va passar com desapercebut pel règim. I després Cristóbal mencionarà que ignorava si era d'algun partit, però que quan esclatarà la guerra se relacionava amb elements de la CNT i que el seu marit va ocupar-se del càrrec d'entrenador quan se van produir els assassinats per tots els revolucionaris del poble. Com veiem, tota la documentació que s'ha generat fins al moment, aquesta és l'altra, tota la documentació generada fins al moment són denúncies, són declaracions, són informes que donaran lloc a l'autoresum del juez, el juez farà un autoresum i es titularà un tipus de delito i una pena. Normalment el fiscal sempre arribava a una pena superior que seria reduïda en sentència. Però hi haurà un cas que no és així, hi haurà un cas que és al contrari. En el cas de Vicente Aldosa Ferrer Soriano trobem que el fiscal demana pena de mort. El fiscal demana pena de mort, hi ha que tindre en compte una qüestió, que és les penes que... Els delictes i les penes sobre els quals van ser sotmesos les dones no tenen res a veure els delictes i les penes sobre els quals van ser sotmesos els homes. Homes que van tindre una participació evidentment molt més activa que les dones en els contextos revolucionaris, situació política i delictes també de sang, en el cas de participació o al front de guerra, contra dones, que era inducia, se la veia con una bandera i gritava per la calle delictes que són qüestions morals de comportament propi. Després, a Elisa Ull també s'ha declarat adhesió a la rebel·lió, pena de mort, per tota una sèrie de fets que diu que són hechos probados però que s'han negat contínuament al procediment. I després, Dolores Nebot, el fiscal la declara auxili a rebel·lió i 12 anys i un dia de presó major. És curiós el fet que el fiscal declara condemna de presó i després a la sentència se demana pena de mort, perquè normalment no és així. El fiscal era una persona que tenia uns certs coneixements en lleis. L'únic, a part de l'abogat, però estem parlant de tribunals militars d'una jerarquia militar en la qual ja podem tindre coneixements en lleis que si un capità estava per baix, un d'inferior rango no s'escoltara. El fet que la pena fos superior a la demanda pel fiscal és significatiu perquè, segons hem pogut testimoniar, un personatge influent de l'Alcora, molt conegut a l'Alcora i provincialment,
va pressionar per detrás als militars perquè la condemna fos pena de mort. Segons dia este personatge, quan el seu marit era... Bueno, segons se diu, quan el seu marit, el marit de Dolores era del poble i en una ocasió que va haver de soterrar un dretà en aquest context revolucionari assassinats al 36, aquesta persona que va ocupar l'alcaldia de l'Alcora i en el moment del procediment és jutge municipal, que era l'autoritat, que totes les diligències passaven per ell, diuen que aquest veí del poble se va declarar la mort d'aquesta persona de Retes l'any 36 perquè ell entonces se quedava en totes les propietats, finques, cases i tot el que tenia ell. I clar, i això, l'enterrador era l'home de Dolores Nebot i Dolores Nebot moltes vegades estava pel cementeri i ho va sentir. I ho va sentir i ell se va enterar que Dolores ho havia sentit. I, clar, era una persona influent a l'Alcora que a partir d'aquest moment va incrementar molt més el seu patrimoni i riquesa i això va provocar que se va aconseguir eliminar a Dolores per aquesta intenció o aquest perill de que poguera dir alguna cosa posteriorment perquè havia sentit com aquell celebrava la mort de l'altre. Però n'hi ha que tindre en compte com d'arbitraris en els tribunals franquistes, que eren paròdies judicials, i com una influència d'una persona en certs poders ja podia canviar tota una sentència. És a dir, si se volia enviar una mort només en poder d'una persona, és a dir, com ben mediatitzat i preparat estava l'homenatge repressiu. La pena de mort, com veiem, són normalment a les persones que tenien majors delictes. Era complicat també, és a dir, sobretot en el cas de les dones, era complicat arribar a una pena de mort. Sí que és veritat que les dones van ser condemnades allà de les condemnes de presó, però a pena de mort ja dic que només van ser condemnades 3, però és que els 3 casos són molt significatius, si us analitzes al detall. Vicent Adossa Ferreres, pena de mort, al Benicarló el dia 6 de maig del 38. Recordem que el dia 28 l'havien detingut. Per tant, imaginem el procés com va anar. Elisa Ullmarín, 27 de maig del 39, pena de mort. La sentència és la mateixa de tot que se porta negant durant tot el procediment, els hechos són provados. És a dir, és evident que estava ja preestablerta la condemna. I la Dolores Nebot Morte, pels fets que se la va acusar pena de mort, pel que sabem també que acabem de comentar. I ella va negar, per exemple, un detall, que portava la bandera comunista, doncs ahir se diu que era bandera del Partit Comunista, encara que ella ho neguera, donava igual. La rapidesa, és a dir, després de la pena de mort sentència venia el que era l'enterado del jefe de Estado, de la secretaria del generalísimo Franco, i la rapidesa en l'execució de la Ferrera de Vicent Adossa va ser tant que se cursó l'ordre pel telèfon. Ja no va haver un intercanvi de correspondència, ja ràpidament se fa l'anotació, se cursó l'ordre pel telèfon. Després dels enterados de Eliseu i de Nebot Morte, que el dia 8 de març mor el seu marit, Pedro Esquiche, de Dolores Nebot, i ella, l'enterado és del dia 13 de març, al cap de 5 mesos. Aquí no hi ha resistència simbòlica per part de la Ferrera i de l'altra persona que els afusellaran. El dia 3 de juny se'ls informa la sentència pena de mort i se neguen a firmar-la. Se neguen a firmar-la encara ni posant la huella. Això és una resistència en el moment imminent a la mort, que és un acte de valentia i disconformitat en el qual està passant i que tu t'has sobrepassat de la situació que no t'esperes de cap forma. Els fills de la Ferrera van presenciar l'execució, això també ho van declarar. Els nets, en ella la maten al cementeri de Benicarló personal civil militaritzat, falangistes, de la bandera valenciana comandada per Esteban Guillén. La bandera valenciana era normalment la que entrava primer als pobles, que era la que se formava a partir de gent del poble i la que anaven a buscar el personal que coneixien la gent del poble, a les cases dels republicans dels pobles. Doncs allà va fugir de personal civil, possiblement del mateix Benicarló, veïns del mateix poble. Els seus fills, perquè s'havien assabentaven al cementeri de Benicarló, Ramon Andrés i Andrea, i això es provocarà un trauma psicològic brutal
provocant-li a Andrea, la més menuda de 10 anys, un trauma i un desequilibri mental de per vida. A les 5:30 de la matinada, al cementeri de Sant Josep, s'ha fugida el dia 25 d'agost del 39 a Dolores Nebot, i Dolores Nebot també mostrava una clara resistència davant dels seus assassins. Com és de la memòria de la família, va quedar una frase, perdó l'expressió, però que es va dir als assassins: dispareu, fills de puta, que jo encara m'aguantaré en peu. És a dir, aquest desafiament i aquesta valentia de cara al moment imminent de la mort, que saps d'ahir ja no t'escaparàs. Elisa Ull és afusellada el dia 25 d'agost del 39, també al cementeri de Castelló. D'Elisa Ull s'amagarà, la família no sabrà què va passar amb ella, sempre se va contar que s'havia mort a la presó de Dolenta. Després trobem irregularitats en les inscripcions. Irregularitats com tipus d'eufemismes, com que havia mort per una hemorràgia producida per pequeño projectil. Era un dispar. Per no dir realment el que havia succeït. En el cas de Vicenta Rosa, trobem a Federico Serret López, que havia sigut un dels declarants, també. Després trobem inscripcions en irregularitats de la mort d'Elisa Ull Marí, com la hemorràgia producida per pequeño projectil i que ella era estado soltera. No consta el seu fill enlloc. Després més irregularitats en el cas de Dolores Nebot. En el cas de Dolores Nebot igual. Tampoc constarà el seu fill enlloc, sinó sols constarà que ella va morir que ella era viuda i que morirà per causa de pequeño projectil. Dolores Nebot en aquell moment tenia 4 fills. Després la inscripció parroquial. En el cas de Vicenta Rosa trobarem la inscripció parroquial, que és molt important, perquè això ens favoreix com en aquells contextos se trobaven les memòries, recuerdos de mi juventud de Tarancón, de Vicente Enrique Tarancón. Ell va estar present a Vinaròs quan era capellà i descriu un moment en els quals estaven capellans, falangistes, cridant, plorant, uns dient viva la república, els altres insultant, i els capellans eren els encarregats de donar l'últim sacrament a aquelles persones que volien o els obligaven a fer el que era l'extrema-unció. En el cas de Vicenta Rosa, consta la seva inscripció i se va donar sepultura eclesiàstica. I en el cas de Dolores Nebot i Elisa Ull també, possiblement, perquè estaven enterrades a la part del cementeri catòlic, i per tant, el cementeri catòlic necessita el que seria l'extrema-unció. A part de l'afusellament i de l'espoli econòmic que després patia la família, perquè en el cas de Vicenta Rosa, el franquisme se va aniquilar i buscar l'enemic. Van demanar a l'informe a Benicarló si podien donar alguna cosa si tenien propietats. I l'alcalde diu que se consideren insolventes ja que vivien del jornal. Però el franquisme ho va intentar. En el cas de Dolores Nebot, en el cas d'Elisa Ull vam trobar com s'emitís el testimoni de sentència, però no s'arriba a formalitzar l'expedient de responsabilitats polítiques. Però en el cas de Dolores Nebot s'emitís el testimoni, tampoc hem trobat el seu expedient, però sí que en trobem el nom del seu home, a Pedro Juan Esquitxe, el marit de Dolores, que després de mort se'l multarà a 500 pessetes. Que qui es farà càrrec d'aquesta multa serà Rosa Morta i Camp, que era la mare de Dolores. Què passarà amb els familiars després de la mort? En el cas de Vicenta Rosa, el seu home se'n va de Benicarló i els seus 2 fills també, Antonio i Rafael. Rafael pare acabarà els seus dies traumatitzat, alcoholitzat, i la família no sabrà què serà d'ell. Acabarà totalment... va desaparèixer i no sabrà on va morir. Antonio acabarà, el fill més gran, els que havien tingut protagonisme de la guerra, acabarà a França i morirà a l'exili. Rafael desapareixerà a la frontera francesa, creuen que traït o si va morir al front. Traït perquè ells diuen la família que ajudava a passar republicans a la frontera i que si algú va traicionar. I després els fills menuts acabaran anant a la Setmana Gran Antònia i actualment viuen a Sagunt, on se'n va anar tota la família en aquell temps. Elisa Ull, el seu fill petit, Vicent, en 8 anys, en un vagó de ramat, marxarà de Borriana a Alzira. Els seus abuelos ho maltrataven, no ho consideraven com a net, perquè havien nascut fora del matrimoni. I estarà vivint durant diverses, en cases, casetes de camp, inclús al ras, fins que una família el va fillar i aquesta família tenia una filla que va acabar sent la seva dona.
perquè tenia més o menys la seva edat i va acabar sent la seva nòvia, després van casar i van formar una família que actualment tots viuen a Alzira. Dolores Nebot, el seu marit Pedro, va morir per una suposada angina de pit a la presó, però va morir a causa de les tortures i les pallisses un mes antes. I el veí de l'Alcora, que va provocar, que va instigar l'assassinat, va comprar el silenci de la família, de la germana major, seguint una casa i rebaixant l'arrendament o facilitant-li per obrir un comerç. El fill major, Pedro, va viure a Cabanes i acabarà treballant al poble d'Alcora, i l'altra germana Lourdes va viure al poble, després marxarà a Melilla, després tornar al poble, però la persona que més va patir la repressió va ser el fill més menut, de 2 anys, Francisco, que va sofrir molt i va treballar tota la vida, sobretot silenciat i baix del poder, és a dir, sobre aquest silenci imposat per la família, sobretot pels germans majors, que apenas li van poder contar 4 coses. Ell també va patir la repressió, va viure a Cabanes amb la Mare Dolores, i després a l'Orfenat de Castelló, hi ha un convent de monges de l'Alcora, on va patir maltractaments, fam, i després se va casar i va formar una família i actualment va ser una persona molt volguda al poble. Dret i memòria de les víctimes és fonamental enterrar i honrar els nostres difunts, és un dret humà. Saber on se troben, no podem deixar los fols o podem visitar-los i saber que allí físicament es troben. És un dret moral que ara ho pensem i creiem que és bàsic. Però en aquest temps de postguerra fer desaparèixer una persona ja no biològicament en el sentit d'acabar la seva vida, sinó en el sentit d'amagar-lo, perquè era fusellat i amagat. Una cosa que no podia sortir de llum, cada vegada el silenci més absolut. Això provocava una angoixa afegida, com si es tractés d'un robatori del ser estimat. Per tant, des del juliol del 36 fins al 75, moltes d'aquelles persones, vídues, orfes, vidus, familiars que havien perdut un familiar a mans dels colpistes, no van poder plorar ni portar dol ni mostrar cap tipus de sentiment pels seus difunts. El franquisme s'encarregava d'asfixiar psicològicament a les famílies per a que el silenci i la por se convirtien en una quotidianitat durant tot el règim. En totes les famílies existeixen fotos en blanc i negre en les quals falta gent, i l'Espanya dels anys 40 es va caracteritzar per l'escassetat. Una foto xicoteta robada, gastada, una carta, una camisa, un objecte, se va convertir en un símbol, en un amulet de gran càrrega simbòlica per la família i la persona que allí apareixia o a la que feia referència. Per això, a dia d'avui és tan important la memòria. Aquelles persones que convivien amb la por i el silenci, amb la prohibició del dol, ara ja no estan entre nosaltres. Els que eren fills de les víctimes. Però a nosaltres ens feien hereus d'aquesta pena. De vegades no per saber-ne o per parlar-ne, perquè a vegades no se'n parlava gens, sols pels silencis, per aquelles frases cultes, per alguna foto que no sabies qui era, per aquell silenci de dictadura que ja es tristesa dels fills, ara s'ha convertit en un crit al deure moral dels nets i els besnets de les víctimes de la barbàrie, que amb ímpetu clamem la reparació de les víctimes. I també de treure de llum aquests cotxins que se van encarregar d'assassinar i acabar amb elles. Però no tenien en compte que acabar físicament amb elles va provocar la perpetuïtat del seu record i que al 2024 la seva memòria vaiga generació rere generació i sols la pregunta de on està ja significa un record que acompanya la família. Per tant, aquesta conferència, les conclusions de ressalto perquè me'n passo de temps. A Benicarlanda, Vicenta Rosa Ferrer Soriano, amb 46 anys, casada i amb fills. A l'Alzirenya, Elisa Ull Maria, amb 26 anys i un fill. O a l'Alcorina, Dolores Nebot Monte, amb 33 anys i 4 fills. Les van assassinar pensant-se que amb això les esborraven i acabaven amb la seva memòria i dignitat. Al contrari, el seu assassinat les ha convertit en un símbol i un record permanent que el 2024 està viu i parlem d'elles. Les seues restes es troben dintre d'aquestes 4 parets, trobem a les de Vicenta Rosa, Benicarló, i ahir se troben les restes de l'Osari, del cementeri de Castelló, d'Elisa Ull i de Dolores Nebot. Realment no les podem traure a la llum, no les podem recuperar d'una forma física tangible, però sí que podem tindre en compte que se pot retornar el seu record i la seva memòria als que van ser els seus pobles, fer-los honor i memòria a la seva terra i saber que elles van pertànyer a aquesta comunitat social fins que es van fer desaparèixer, que les van perpetuar i que alhora les van perpetrar a la consciència. Per aquelles dones lliures que de la República es van significar i després van ser les roges, cal tenir memòria i analitzar des de baix el fenomen. Moltes gràcies.
temps sempre molt bé. Ara que hem de les conclusions. Bueno, si voleu fer alguna pregunta, si us donen temps alguna... Esta història que has contat són històries molt interessants, però n'hi ha moltes. Sí, perdó, t'has descomptat. El pare de mamà, el germà, l'altre germà, la germana, tot va ser un desastre. Dos afusellats, el tercer va morir a casa que el van enviar per l'estómago, la germana allà al norte, Israel se considera una massacre, o cada Xisbert, una massacre. I en el fora igual. I en el fora igual. I tot el mateix. Hi havia un capellà que el van matar no sé quants. Els dos humanis estaven capellans. No va fer matar tots. Un que s'hi va tirar el cul de gràcia, l'altre que si no sé què. Tots els humanis han matat a tributs. Si no es fa la cosa. Sí, sí. Està molt bé, però ja no m'ho Claro, yo he centrat els casos de les 3 dones víctimes perquè són casos que, bueno, tota la tragèdia de la repressió detrás de cada nom, detrás de cada víctima hi ha un entorn social que és el que va patir i el que no queda documentat, perquè si no vas i parles amb les famílies no ho saps. Això jo trato molt de testimoni oral i m'agrada que me conto que allò que em diuen els documents. Això estem aquí per la llum i recordar... Gracias.